Telefònica us ofereix aquest espai. Som l'empresa AIC Camiseros i ens dediquem a la confecció de camisa d'home, pijama d'home i camisa de dona de gamma alta. Aquesta empresa es va fundar l'any 1930. Sempre hem tingut la mateixa teoria de que tot el procés s'havia de fer a casa i hem mantingut sempre la fàbrica pròpia fins avui. A l'estat espanyol i a Catalunya ja tenim un mercat consolidat i llavors l'any 2006 vam voler sortir a altres països. Estats Units, Japó, Suïssa, Mèxic, Portugal i ara comencem amb Aràbia Saudita. El fet de controlar-ho tot des de casa ens dona una seguretat perquè el producte arribi en perfectes condicions al client. El futur de l'empresa passa per continuar amb la mateixa filosofia de producte, de qualitat. No és un producte massificat, és un producte molt cuidat, que el fa una mica diferent a el que li puguin oferir altres fabricants. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.